Bé, bona nit a tothom. Bueno, se m'ha posat una mica de pressió perquè el tema a tocar és complex i no és gens fàcil. A veure, m'ha preguntat a mi en Jordi això perquè diguem, jo dins de les funcions de l'Ajuntament em toca el tema d'acció social, ciutadania, integració, convivència i tot plegat. I no sé si... Probablement sap que tenim molta experiència, això sí. No sé si ho hem fet molt i molt bé o no durant tots aquests anys, però, bueno, però probablement sí que el que hem hagut de fer, ja no només com a ajuntament, sinó com a societat i com a poble, és entendre que com Catalunya som un país, som una ciutat feta per tota aquella gent que ha anat passant. Salt no deixa de ser doncs, un poble que s'ha anat fent amb totes les onades migratòries que han passat pel nostre poble. Ja fos doncs, de les pròpies comarques que venien a treballar a les fàbriques, ja fos d'altres regions de l'estat espanyol, per venir doncs, a l'època dels anys 60-70, per treballar sobretot també amb aquestes fàbriques tèxtils, a la construcció, etc. I després, doncs, a partir dels 92.000, doncs, l'última onada migratòria que majoritàriament va venir del nord i centre d'Àfrica. Això bàsicament el que també ens ha fet és que el teixit associatiu i tot el que és la gent que està organitzada en aquest poble fa que les coses rullin probablement més fàcil del que ens semblaria, tot i que no hi ha res que sigui, diguem, de color de rosa. Vull dir, la convivència, les situacions socials són complexes. El fet de tenir un teixit associatiu ric i actiu és bàsic. I ho dic perquè, per exemple, a mi ara em recordo una mica quan vam iniciar aquesta última etapa, diguem, independentista o de l'auge independentisme, que va ser el 2009, doncs, amb les consultes i tot plegat. Aquí ens hi vam posar també de cop. I una de les primeres coses, evidentment, que ens vam plantejar era precisament això. És a dir, com arribem a aquest 40-50% de la població que, diguem, de per si, familiarment, tot això no, diguem, no els hi ve, diguem, no ho senten, per dir alguna manera. Bueno, doncs, va ser una feina de les primeres que vam entomar, és a dir, tot el col·lectiu de persones, que aquí n'hi ha moltes, que en aquell 2009 ens vam posar a treballar per poder fer factible la consulta que vam fer el 2010, el 25 d'abril del 2010, doncs era un dels principals reptes que teníem. Vam començar doncs, a anar a veure precisament diferents entitats, és a dir, no només la població, diguem, de tota la vida de Salt estava organitzada en entitats, sinó que hi ha diferents entitats, algunes de caire religiós, però moltes altres a nivell social, d'ajuda mútua, cultural, etc. Els van anar a veure totes aquestes entitats perquè realment s'impliquessin, perquè i quan tu vas a veure totes aquestes entitats, primer expliques alguna cosa, però sobretot escoltes, perquè evidentment també has de saber una mica les perspectives. I moltes vegades hi ha gent que arriba en un país per poc temps i no pensa pas en estar aquí, sinó que vol marxar. En canvi d'altres, probablement quan arriben han vingut de molt lluny també i ja a vegades alguns ja tenen fills aquí i el fet de marxar ja se'ls fa més gran. I això fa que d'alguna manera doncs, puguin plantejar-se que allà on viuen probablement és allà on volen acabar doncs, arrelant la seva família, acabar ells la seva vida, etc. No? I això doncs, fa una mica que es replantegin certes qüestions, també a més escoltes d'on venen cadascun d'ells, a tot el món hi ha situacions similars o equiparables al que podem estar visquent nosaltres, ja sigui en qüestió de nacionalitat, ja sigui en qüestió de llengua, ja sigui en qüestió de tota una sèrie d'elements que realment ens podríem sentir molt equiparats. Ja sigui, per exemple, en el Marroc. El Marroc hi ha tota una regió amb una llengua que diguem que està minoritzada d'alguna manera i se senten ells també, com nosaltres ens sentim en el català, els amazics, doncs que el propi govern del Marroc doncs no la té prou en compte. El Senegal igual, el Gàmbia igual, és a dir, hi ha regions que estan molt menys tingudes pels governs d'aquests països. Doncs això fa que al final puguis anar teixint diferents complicitats. Però tot i això, reconeixem i reconeguem doncs, que és de les coses que ens fa falta d'incorporar
perquè el pròxim referèndum que tinguem realment sigui un èxit. El 2014 vam esforçar-nos, vam aconseguir que molta gent vingués a votar, molts col·lectius d'immigrants doncs vinguessin a votar, però creiem que encara ens falta molta feina. Per tant, bueno, jo animo a tothom que no es desanimi, és una feina tediosa, és una feina lenta, és una feina que moltes vegades piques contra en ferro fred, però és important asseure's, és important compartir qüestions, etc. I crec que bueno, la feina que estem fent i tots els que esteu aquí, que jo vaig venir fa 40 sopars em sembla, amb un sopar a Vilablareig, ja no sé, fa molts anys, o sigui que si heu seguit tot aquest temps vol dir que aquí hi ha molta penta, eh? L'Eduard aquí. L'Eduard ha vingut a totes. Veus? Doncs, no, i és veritat, és el que comentaven, si hi ha gent aquí que a més veniu de lluny i tot plegat, bueno, això és lloable. I tota la gent que estem lluitant, vull dir, jo crec que ens en sortirem, el que passa és que ens ho faran suar. Ara, no podem parar, eh? Vull dir, jo ara aquí he parlat potser també com a part de regidor amb responsabilitats polítiques o institucionals, més ben dit, però la força no està precisament a les institucions. Les institucions són les que tenen les eines per acabar de fer el procés, però la força està al carrer i ens equivocarem el dia que desapareixem i que no anem apretant. Vull dir, és imprescindible que apretem sobretot a les institucions, a totes, des dels ajuntaments, que potser tenim les funcions o les eines que tenim, però sobretot en el Parlament, i que no ho deixem i que aquest any puguem votar i acabem aconseguint-ho. Vinga, molt bé.